Ganes de festa major, de correfoc, de l'olor de pólvora i de cremar-nos amb les espurnes sota el sostre de foc. Ganes de ser a la plaça de la Vila quan s'enlairin els 12 morterets després del convit de la festa. Ganes de gralles i taballs, de flaviols, sacs de gemecs, de lavanda i els ministrils. Ganes de cercaviles, de l'alfàbrega a l'orella, de diables i dracs, de mulasses, capgrossos i gegants, de cercolets, panderos i cintes, de pastorets i ball de gitanes. Ganes de bastoners i bastoneres, ballant la boja, la pavana o la cirereta. Ganes de moixiganga, falcons i ball de valencians. I sí, fins i tot, ganes de ball d'en Serrallonga. Ganes de gaudir del castell de focs amb els peus descalços a la sorra. Ganes de ballar fins que el cor ens digui prou. Ganes de seguir les matinades pels carrers de Vilanova. Ganes d'anar a ofici que no hi càpiga ni una agulla. Ganes de pilar caminant i cercavila de sortida d'ofici. Ganes d'ambient de festa, de rambles, carrers i places plenes de gom a gom. Ganes d'escoltar els balls parlats a la plaça de la Vila. Ganes de renovar el vot del poble a la Mare de Déu de les Neus. Ganes de veure la canalla gaudint del cercavila de l'imaginari. Però, sobretot, ganes d'enfaixar-nos. Ganes de tancar pinya. I tornar a tocar el cel. Bona festa major.